dalt d'una muntanya hi havia un poble amurallat, que era devastat per un drac ferotge i terrible. El monstre atacava els ramats i a les persones, enverinava l'aire amb el seu alè i per tota la contrada hi planava el terror. Tota la gent del poble es va reunir per pensar en una manera de lliurar-se del drac. Hem de sortir a caçar-lo. I si l'enverinem? Li hem de parar una trampa. I qui serà capaç de fer-ho? Jo no. Ningú no s'atrevia a enfrontar-s'hi i de lluny es va sentir un grup terrible i la veu del drac que deia: Vull que em doneu una donzella i us deixaré tranquils a tota la resta! Tota la gent va quedar esgarrifada. No, Ens vol prendre una donzella. no, això no ho podem fer. Qui serà el cap... Ai, no. Com hauríem de decidir qui li donem? Impossible! Ho podem fer a sorts. I de cop va entrar una noia a la sala, la filla del rei. Quedeu-vos tranquils, jo m'ofereixo voluntària. Tinc moltes riqueses i molts encants i alguna cosa faré per vèncer el drac. No, de cap manera. La princesa va insistir tant que per fi el rei, afligit i dolorit, hi va estar d'acord. Així fou com la vella donzella va sortir de les muralles per trobar-se amb la bèstia i tot el poble em mirava desconsolat. No va tenir temps ni a dir això. De cop i volta va sortir la... Però quan ja es veia la fumera que treia el drac per la boca, un jove cavaller amb una brillant armadura muntat sobre un cavall el representava. La donzella se'l mira i l'advertí. Quedeu-vos tranquils. Fugiu, noble cavaller. D'un moment a un altre apareixerà la bèstia i us devorarà. No patiu, jove donzella. He vingut al casament des de molt lluny per salvar-vos a vos i ajudar el vostre poble d'aquesta. No va tenir temps ni a dir això. De cop i volta va sortir la fera davant l'horror, la princesa i el goig del cavaller. Va començar una lluita intensa, fins que el cavaller li va clavar una bona estocada amb la seva llança i va deixar la bèstia malferida. Finalment va deixar de respirar i de treure foc. Era morta. Allà mateix sorgí un roser amb les roses més vermelles que la princesa hagués vist mai. El jove cavaller va tallar una rosa i la va oferir a la princesa. Tots dos junts es van dirigir cap al poble triomfants, on tothom es va aclamar. I així acaba la llegenda de Sant Jordi.